Bombers de Barcelona comptarà amb un nou departament d'investigació de sinistres. Així ho estableix el nou pla director fins al 2025, que vol posar èmfasi en la necessitat de donar un paper rellevant a les tasques de prevenció. El document també estipula que el cos sigui el responsable de la gestió integral d'una emergència a la ciutat, que tots els bombers rebin formació en matèria sanitària i que tots els parcs tinguin una ambulància. A més, s'incorporen noves especialitats, com submarinistes, conductors de vehicles pesants i especialistes en risc químic o rescats d'alçada. El nou pla actualitza, estabilitza i estructura l'espai de cara als nous reptes, posant com a prioritat poder oferir un servei de primera qualitat a la ciutadania. Fem un pas més cap a l'excel·lència, amb un pla molt ben estructurat i que serà capaç d'afrontar qualsevol necessitat que pugui anar sorgint en els propers anys. Els mercats de Barcelona també tenen des d'ara un camí marcat per als propers 10 anys amb un pla estratègic que contempla fins a 153 accions dirigides a renovar i adaptar els mercats davant les demandes ciutadanes i els canvis socials. Entre les mesures hi ha dissenyar espais dins i fora dels mercats per a un ús cívic i social o augmentar la presència de productes de proximitat per a posicionar-se com un lloc de compra principal de producte fresc a la ciutat. El pla estratègic és un pla ambiciós, però és el full de ruta que ens dona les eines per millorar i assolir els reptes de futur. Però també és un document viu, que en el transcurs d'aquests anys permetrà també anar adaptant les propostes en funció de les noves necessitats i possibles canvis. Aquest full de ruta neix a partir d'un projecte europeu que lidera Barcelona amb altres 8 ciutats que properament també implantaran aquestes directrius.